Com en tota la festa major, la mare abadessa, Anna Blasco, acompanya a les noies. És una figura, antigament estava mal vist que les noies anessin soles, necessitaven una dona més gran que les acompanyés i les anés guiant, i aquí aquesta figura s'ha mantingut i l'Anna Blasco ja porta uns quants anys en aquest càrrec. Salutacions a les autoritats, en aquest cas la Laura saluda l'alcalde, que és el seu pare. La reverència és la mateixa, Està corresposta, sí. Fa la reverència a la quarta obrera, que és l'Anna Ferron, i ara fan aquesta volteta acompanyats de la música del meu promès, i ara serà quan els obrers entregaran finalment les obreres a aquests 4 joves que estan tots somrients i amb encara una mica de nervis, se'ls veu en el seu rostre. És el moment en què Salvador Palau Dalmàs entrega l'almorratge a en Francesc Codina, en Francesc Batlle li donen en Sergi Bueno, en Josep Maria Escrits li ha donat en Jordi Ferron i finalment l'Àlex Domingo a l'Albert Montero. Ja tenen els nois l'almorratge, que com sabem hi haurà un moment també, un punt àlgid del ball de plaça, que és quan les noies trenquen l'almorratge al mig de la plaça. És un moment també molt esperat, Expectació a la plaça perquè això és a punt de començar. I ràpidament, Maria, en què consisteix aquesta primera volta? Sí, bé, abans de la primera volta el que farà la mare abadessa és retirar si les noies porten algun complement que s'hagin de treure per fer el ball. En aquest cas està traient el de la Marta, que és, bé, només per l'entrada és una brusa de gasa bambula que s'ha posat com a complement de guarnició, però ara quan comença el ball se'l treu perquè és que amb la calor que fa, si no, evidentment. I ara sí que està a punt ja la copla de començar aquesta primera volta, que com em preguntaves, doncs és una primera volta en què van agafats. Els passos són els que són durant les dues parts que té el ball de plaça i són els mateixos, però en aquest cas van agafats el ballador i l'obrera. Sempre comença primer la primera parella, fa una volta a la música, quan torna a començar la música surt la segona parella i així progressivament. I ara el mestre estan entonant, afinant els instruments. Es fa silenci a la plaça perquè això és a punt de començar. Pregunta al mestre si estan a punt els músics. Sí, senyal, a punt. Nervis, ara els nervis van cap amunt. 2, 1, 0. Escoltem. Surt la primera parella, forts aplaudiments per ells, els germans Codina, la Laura i en Francesc comencen a ballar davant de l'alcalde, que és el seu pare, que ell sempre s'ha mantingut molt en el seu càrrec, sempre no ha volgut donar opinions personals, però de ben segur que ara mateix les emocions, sí, exacte, l'emoció està allà i segur que bé, l'alegria... Serà complicat gestionar les emocions. En tot cas, ara podem comentar una mica el vestit de ara surt la segona parella, la Marta i en Sergi. Deia que el vestit de la Laura, que no l'hem comentat, ella porta per sobre el vestit un mocador de diferents colors, diferents tonalitats de colors, rosats, turquesa,
I és un vestit que té diferents capes, una cancan, una de ras de seda, de tul, i com deia, amb el mocador aquest de bambula que està pintat a mà i que és de diferents colors, Per tant, és un vestit fet a mida. De fet, totes han fet el vestit per elles, Van al dissenyador i diuen més o menys com el volen. I aquest any, ara surten la Carla Ferrer i en Jordi, aquí a la plaça, també forts aplaudiments per ells. Aquest any de les 4 obreres, 3 han anat al mateix dissenyador, en Raimon Bundó, que és un dissenyador molt habitual en el Ball de Plaça, i en aquest cas 3 dèiem, excepte la Carla, han anat en aquest dissenyador. De la Laura també podríem dir, per exemple, que s'ha encarregat de maquillar-la és la Núria del Centre Girasol, i el pentinatge l'ha fet a la perruqueria por los pelos. També forts aplaudiments per la quarta parella. Déu-n'hi-do quina claca, no? Sí, aquests porten claca, l'Anna Ferrón i l'Albert Montero. I per acabar, bé, això ho comentarem després, el tema dels vanos, perquè també totes 4 porten un vano per la segona volta, que s'hauran d'anar avantant, i cadascuna té una petita historieta del vano, en el sentit que també els han fet parelles especial, o si no l'han anat a buscar algun lloc especial. Això ho comentarem, si et sembla, després. I tant. I per seguir comentant una mica el tema dels vestits, podem parlar... Com va vestir la Marta? El de la Marta, exacte. Doncs la Marta porta un vestit en crep i gasa. És un vestit blanc, un vestit senzill, però molt maco. És allò de dir amb elegància. Molt sobri. I té uns ornaments de pedreria en el feixí, que és el cinturó aquest que li veiem aquí, que s'utilitza per cenyir una mica a l'alçada de la cintura. I com dèiem, portava aquesta brusa que s'ha tret a l'entrada i un pentinat fet per la Mercè Riera, la perruquera d'aquí Lloret, que és presidenta de l'ONG Lloret amb el Sàhara, que de ben segur que tothom, si més no molta gent, la coneix, i el maquillatge l'ha fet l'Eli de la perruqueria de l'Albert Berenguer. Després, la Carla. Parlem de la Carla, el vestuari de la Carla. Com va vestir de la Carla? Doncs la Carla és la tercera obrera, que va acompanyada d'en Jordi Ferrón, i en aquest cas ella porta un vestit de cintura llarg. De fet, tots els vestits són llargs, i el cos de la Carla és de xantung de seda de color marfil. El xantung és un estil, un teixit originari de la Xina, que és un teixit molt resistent. I ella és el que ha escollit per a aquest vestit, que li ha fet en aquest cas, com dèiem, no li ha fet en Raimon Mundó, sinó la Maria Lluïsa Ravell, que és el mateix que li va fer la seva germana l'any que va ballar. I la Carla també, aquesta mateixa dissenyadora, aquesta empresa té maquilladors i té perruquers, tot va en el mateix paquet, i porta una aplicació de brodat personalitzat amb pedres i granet, que és el que podem veure-li en el cos del vestit, i a la faldilla té diverses capes de tul amb una textura de color marfil. Aquest seria el vestit de la Carla que ha escollit aquesta dissenyadora, que també li va fer la seva germana, per tant, suposo que també és una cosa que fa gràcia. Segurament. I ara 100 cèntims del vestuari de l'Anna Ferrón? Doncs de l'Anna podem dir que és un vestit en tul de seda, de 2 tons, beix, rosa i cru, i que porta les bases en ras de seda rosa i un encaix de xantillí en... no sé com es diu en català, rebrode cru, rebrodament, aquestes paraules... Aquest argot no el conec. Aquest argot així tan específic. No. En tot cas, el rebrode, que ara no em surt la paraula en català, i a l'esquena porta un polissó, que això és una peça, una cua, que antigament s'utilitzava, les dones se'l posaven, és un coixinet que es posaven a darrere sobre les natges, sota la faldilla, perquè s'aguantés una mica el volum, no? És una cosa totalment estètica, i l'Anna l'ha escollit també per aquesta cua del seu vestit. I al cap també dir que tant l'Anna com la Laura porten flors naturals. En el cas de l'Anna porta una corona, la Laura porta 4 flors. Detallets. Són flors naturals, que és una cosa que també crida l'atenció, i en el cas de la Carla porta una coroneta també petita i un pentinat fet amb rastes. Això és un detall que així des de lluny no es veu, però en el monyo, si veuen aquestes rastes... He parlat amb ella abans, passa que no hem pogut entrevistar en antena, però m'ho comentava que ha estat una hora, no sé el que han estat les altres, però Déu-n'hi-do, al matí ja ho deien que... Una hora només per arreglar-se el cabell. Pel pentinat una hora, sí. Déu-n'hi-do. Diu que ha dinat mentre l'arreglaven, vull dir que Déu-n'hi-do el dia que han portat. I això és una mica tot el que podem anar dient dels vestits de les 4 noies.
que totes aquest any han decidit portar l'esquena descoberta i excepte la Carla, que porta paraula d'honor, les altres porten algun tipus de tira per aguantar bé aquests vestits. Tot i les complexitats d'aquests vestits i d'aquest vestuari tan minuciós que també has descrit, Maria, tenim la sensació que són lleugers, són vestits que És veritat, sí. Que perfectament es poden suportar amb les condicions meteorològiques que tenim, Exacte, ara que van la Laura i en Francesc la primera volta, ja ara és el moment en què sempre, si podem parlar amb ells així, és el moment que diuen que relaxen una miqueta, que ara ja ha passat, ara ja estan a dins del ball, ja la cosa va cap endavant. I és cert que són vestits molt, molt suaus, són textures molt, molt lleugeres, que de veritat que els anirà molt bé avui, perquè insistim que fa molta calor aquí a la plaça, tot i que ara hi ha una brisa que és molt agradable, Com aigua de maig. La Marta i en Sergi acaben també la primera volta, ventant-se la Marta, perquè amb els nervis i tot, que sempre fa més calor, i es col·loquen aquí davant de la copla. Ja que parlàvem de les esquenes, ara que les tenim aquí tan a prop, tant la Laura com la Marta porten també les tires encreuades a l'esquena, Per tant, la porten descoberta, però amb aquest petit detall. I molt morenes, Molt. I ara acaben la Carla i en Jordi. La Carla té un somriure... A mi em recorda a l'Anna Garcia, que va ballar... Cert. No sé si em sembla que va ser l'any passat, sí. Que també portava un somriure tota l'estona. La Carla també porta aquest somriure. Aplaudiments per la quarta parella, l'Anna Ferrón i l'Albert Montero, perquè ja han completat aquesta primera volta. I Maria, a veure si podem arrencar algunes paraules amb Francesc Codina. Ara sí la possibilitat. Francesc, bona tarda, ràpidament, com ha anat aquesta primera volta? No sé què contestar-te ara mateix. Deixa'm 5 minuts i... 5 minuts, ja hauràs completat la segona. Molt nerviós. Tremolat, ja t'ho dic jo. Tremolat? Tremolat de cap a peus. Però tu tens controlat, no? No, bueno, jo més o menys el mateix anava. Enhorabona, Laura, i Francesc, gràcies. Molt nerviós, En Francesc no controla les emocions, pobre. Se li veu a la cara, els nervis. Ara potser a la segona ja la cosa... És que a vegades també diuen, nosaltres no ho apreciem, aquests petits detalls, però a vegades, és que m'he equivocat, perquè aquí no sé, no he fet bé el moviment de peus, i els dius, però no s'ha notat, No s'ha notat. Vols dir que la gent no ho notem nosaltres? Però clar, ells potser, com que porten un mes assajant, i la cosa va a bon ritme, aquest any. Sí. Nova lavada, i és que comencem aquesta segona volta, que com serà, Maria? La segona volta és igual que la primera, però les noies van amb el vano a la mà i no van agafades, que a veure com se'n surt la Laura, que ens comentava l'altre dia, que vam entrevistar al Bon Dia Bona Hora, i ens comentava que a ella li costava molt això de portar el ritme avançant-se sense estar pendent tant de la música, coordinació, sense no? poder-se agafar el ballador, per tant, a veure com ho fa, que segur que molt bé. Segur que ho farà molt bé. Aplaudiments perquè surten ara mateix a començar aquesta segona volta. I veiem com desplega aquest vano que és fet amb puntes de coixí, i l'ha fet una lloretenca, la Maria Riera, que doncs és la dona de l'Alfons Serrano, que els oients de la ràdio segur que el coneixen pel programa Lloret Esportiu. Per tant, li ha fet expressament aquesta puntaire de Lloret a la Laura. Espectacular. És un complement molt maco de veure, perquè a més és una cosa que les noies segur que es guarden per tota la vida, perquè fa molt de goig. És un bon record, sí. I en el cas de la Marta també li ha fet una lloretenca, en aquest cas la Maria Àngels Bernés, també expressament fet per l'ocasió. Surten ara la Carla i en Jordi, i en aquest cas, que també podem veure desplegat el vano, és una mica diferent perquè no és fet amb puntes de coixí, però aquest té història, perquè aquest vano no li han fet expressament per ella, però li han hagut de restaurar en un antiquari, perquè és, atenció, de l'any 1800. Què m'estàs dient? De l'any 1800. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, per tant, també
És un vano... Amb història, mai Una millor dit. relíquia. I en aquest cas els aplaudiments van per l'Anna i l'Albert, que també inicien aquesta segona volta del Ball de Plaça. I el vano, aquest vano és un vano més familiar, perquè sí que li han fet expressament per ella i l'ha fet la tia Lola. Per tant, també fet amb molt de carinyo el vano de l'Anna. Abans m'he quedat a mitges amb el tema de les pancartes, que aquest any en veiem dos, una deia que estava darrere nostra, i va per la Marta i en Sergi Bueno, i diu un somni fet realitat. I és que la Marta i en Sergi són molt amics des de fa molt de temps i els hi feia molta il·lusió poder ballar al Ball de Plaça junts. I l'altra pancarta que veiem és una pancarta una mica poètica, que ara no es veu massa, però jo l'he llegit abans i fa un joc de paraules amb els carrers on viu cada obrera que balla avui i cada ballador. Tots els carrers i indrets que tenen alguna relació, surt Calabanys, el carrer de la Vila, el carrer Sant Pere, Pau Casals. Vull dir que és un joc una mica curiós dedicat a tots. I ara que s'han d'aixecar els vestits les noies per no ensopegar-se, per poder aguantar bé aquest ball, veiem els talons i Déu-n'hi-do, aquest any. Déu-n'hi-do els talons que hi ha. Doncs ara que ho dius és veritat, perquè Déu-n'hi-do controlar els talons i el vestuari, la calor, clar, són molts elements a coordinar. Però ho estan fent perfectament. I tant, no ho dubtàvem. Es nota ja l'expressió molt menys rígida, molt més relaxada per part de les quatre obreres, els quatre balladors, ja somriuen de forma oberta, extrovertida. Es nota que aquesta primera volta era una mica de tanteig i aquesta segona ja la predisposició canvia de forma radical. Sí, els nervis van baixant i es va calmant l'ambient. El que comentava abans dels complements dels nois, els petits detalls que van
conjunt amb el vestit de les noies. En el cas de l'Albert porta una camisa i una corbata amb tons lilosos i roses, i és a conjunt amb aquest vestit de l'Anna que comentàvem, que també té aquests tons rosats. A punt d'acabar aquesta segona volta la primera parella, Aplaudiments perquè la Laura Codina i en Francesc Codina, els germans Codina, vaja, han acabat aquesta segona volta del Ball de Plaça, o dansa de les almorratxes. Ara ens mirava i somreia, Francesc? No sé si ara volia dir estic una mica més tranquil o... Ja controlem, té la pinta que ja diu, ja controlem això. Aplaudiments per la Marta i en Sergi, que també es col·locaran aquí al costat, i a mesura que vagin acabant, llavors quan acabi la música, el que ve a continuació és la regada dels peus. Els nois regaran els peus de les autoritats i després entregaran l'almorratxa a les noies, que com dèiem abans, faran allò tan esperat de trencar l'almorratxa al mig de la plaça. Una història d'amor, Maria, però que té un final no gaire bo, no és... No, perquè clar, és una història de rebuig. Per cert, clar, és que les històries d'amor, que aquesta no acaba bé precisament, però clar, és el que té aquesta faula. Ara acaben la Carla i en Jordi. No acaba bé a la llegenda, però aquí, per donar-li després el toc, no passa res, han trencat l'almorratxa, però ara anem a alegrar una mica la festa. El toquen a córrer. Toquen a córrer, apaivaga aquesta sensació una mica agradolça de rebuig que té el trencament de l'almorratxa. Aplaudiments per la quarta parella, ara mateix l'Anna i l'Albert també van cap a col·locar-se a lloc. Molt bé, doncs hem acabat aquesta segona ronda d'aquest Ball de Plaça de dansa de les almorratxes. A veure si ara podríem parlar amb la mare abadessa per conèixer una mica de detalls, a veure què ens diu, com ho estan fent. Ràpidament, bona tarda, mare abadessa. Bona tarda, bona tarda. La pregunta de rigor que sempre fem després de la segona volta, com ha anat això? Molt bé, això sempre queda fantàstic. Sempre hi ha algun petit descuit, algun error, però això ningú ho veu, És el que li anava a dir, ningú pot veure això. No, ningú ho veu. La gent se fixa més amb els vestits, l'elegància, els colors de la roba. Ràpidament, el trencament de la... Van cap allà, van cap allà. Anem a sentir això. Les quatre noies i vinga. L'han trencat. Somriures, alegria, ovacions. Una última pregunta, mare abadessa, no la volem molestar. Que xoquen les mans. Com es gestiona les emocions en el moment que han de creuar l'hotel Metropol fins aquí a la plaça de l'Ajuntament? Mira, els hi costa, però jo sempre els hi dic, vosaltres viviu el moment. Això és un ball que costa molt d'entrar, però quan estàs a dins ja no en vols sortir. Per tant, viu intensament. I els nervis, oblida'ls, tu disfruta. Per què sempre la primera ballada, diguem, la primera ronda, sempre hi ha com una mica més de respecte, com que hi ha una mica més de rigidesa, no?, fins i tot, i la segona canvia radicalment el xip i ja es relaxa el cos i fins i tot ja comença a notar-se aquest gaudi, aquest lluïment. Clar, és aquest punt de nervis, de vergonya, que se surt a la plaça, no? Llavors, quan agafen la confiança, ja riuen més, es mouen diferent, ja obren el vano... és normal, això és normal. Mare abadessa, moltes gràcies. A vosaltres. I ara l'ovació és per l'escombriaire, que ha recollit els trossos d'almorratxa, sobretot perquè
ningú prengui mal. I ara torna perquè s'ha quedat un trosset. Un bocinet, i un bocinet. I el ve recollir en Rafa l'Escombriaire per deixar la plaça ben neta, i ara vindrà aquest moment tan divertit, tan esperat, el toquen a córrer. A veure l'Anna com l'aguanta, la quarta obrera, la quarta parella, perquè Déu-n'hi-do. Tenim una mica complicat, no?, per arribar fins allà. La Duaro acaba cap allà per intentar parlar Una pregunta, amb no, ells. ràpidament. Quantes voltes? No ho sabem. No ho sabeu? Improvisarem el que aguantem. El que aguanti l'Anna, que ella mana. Molt bé, gràcies, macos. Doncs a veure quantes aguanta, perquè això també és una cosa que sempre hi ha com una mena de competició, no hem d'aguantar més que l'any passat, a veure quantes en fan. L'any passat, Déu-n'hi-do, les que van arribar a aguantar. L'any passat en van fer moltes perquè semblava ara paren, i no paraven, seguien. A veure, els músics, a veure, també... Vostè, com a músic, estem parlant amb un músic de la Bisbal Jove, no hi ha problema, no?, per anar tocant, no? Cap problema. Com si voleu 2 hores seguides. Vol dir? No sé jo si aguantaran tant, eh? No sé. Entonen ja... Primer començaran poquet a poquet i individualment per parelles, però aniran fent i després s'aniran ajuntant la primera i la segona parella, i la tercera i la quarta, i després ja s'ajuntaran tots 8 per començar aquell galop tan vistós. Hi han sortit totes 4 parelles, primer caminant, al ritme de la música, però caminant lentament. Els nois han d'agafar el vestit de les noies perquè no s'ensopeguin quan comencin a galopar, que ho fan ara mateix. Ja comencen a saltironejar. I ara s'agafen la primera i la segona parella i la tercera i la quarta. Veiem molts telèfons mòbils, aixecats, fent fotografies. I ara s'agafen ja les 4 parelles i ara comença el compte, a veure quantes voltes aguanten. I van a per la primera. També ha de ser complicat per Francesc vigilar de no anar massa de pressa, perquè clar, ella ha de portar el ritme també. La coordinació ha de ser absoluta des del primer fins l'últim, però fixa't-hi, Maria, Segona que volta. els talons de l'Anna em fan patir, eh? Déu-n'hi-do, perquè no són primers. Completen la segona i van a per la tercera. I reben una onada del públic d'ovació. Una altra onada d'ovació i comença la quarta volta. I acaben ja. És que Déu-n'hi-do amb els talons de l'Anna, Jo no les hauria aguantat pas 4 voltes. Feia patir, perquè Déu-n'hi-do coordinar tots aquests moviments. Aquest any hem preferit no prendre mal, en compte. 4 voltetes no està gens malament. Gens malament. Ha portat molta alegria, aquest toc més animós del Ball de Plaça. I ara és el moment de rebre els obsequis de les autoritats. Veiem que l'Anna fa una mica de cara de patiment. Els nervis, la calor... Segurament serà la calor, tot plegat. Déu-n'hi-do. Àlex Domingo, que és el seu oncle, l'està mantenint una mica... I donant una mica d'aigua fins i tot també per hidratar-la, perquè Déu-n'hi-do.
És que s'ha de veure tot el conjunt, és a dir, entre les temperatures altes, els talons, les emocions. Forts aplaudiments per l'Anna. Veure almenys ha sigut el tram final del ball, però està rebent el suport de tothom. Està bevent aigua i està calmada, cosa que agraïm i que, en definitiva, són petits incidents que s'han de comptar en un ball de plaça, perquè l'esforç físic i també psicològic és força important. Som aquí, a la plaça de la Vila, retransmetint el ball de plaça directe des de Nova Ràdio Lloret i també des del web de www.miramartv.cat. Aplaudiments, Maria. Aplaudiments, sembla que la cosa ja està solucionada, l'Anna torna a somriure, ja hem passat aquest petit moment de preocupació. I aprofito per recordar que divendres tornen a ballar, en aquest cas de la mà de la confraria de Sant Telm, i també acompanyats de tota la mainada, que també balla com cada any, el dia 26, a la mateixa hora, 7:45. De concurrència popular. En aquest cas no ho retransmetrem per la ràdio, però també podeu venir aquí a la plaça de la Vila, els que no heu pogut venir avui, i gaudir. Crear cantera, no? És una forma una mica de crear cantera, poder. Sí, exacte, perquè a més és que és molt típic, no? Obreres i balladors que recorden, inclús persones que ho han ballat, parelles que ho han ballat des de petits junts, que arriba el moment esperat en què fan d'obreres i li demanen al noi de sempre, no? És una cosa molt maca i molt curiosa. I ara enfilen un altre cop les notes del meu promès. Ara sí. Comencen aquesta volta de galop de sortida. És galop d'entrada i galop de sortida, el meu promès. Recordem que l'any 2008 l'Eva Escrits, que també ha estat obrera de Santa Cristina, que és filla d'un dels obrers, d'en Josep Maria, ella va recuperar la lletra, la va publicar en aquest butlletí de l'obreria, la lletra del meu promès. I ara es dirigeixen a rebre l'obsequi, en aquest cas el pare que li entrega a la filla, l'alcalde que li entrega a l'obrera, l'estatueta de la dona marinera, somriures de complicitat. Tot queda en família. Una abraçada emotiva. Forts aplaudiments. En Sergi i la Marta els hi donarà l'Ester Oliver. És el torn ara de la Carla i en Jordi, i ho reben de la mà de l'Ignasi Riera. I l'Anna i l'Albert reben l'estatueta de la dona marinera d'en Jordi Orovitz. I ara hi tornen, i en aquest cas és l'obreria de Santa Cristina qui fa l'obsequi, cada obrer a la seva obrera, per tant, Salvador Palau del Mas a la Laura Codina. I en aquest cas donen una petita medalla en record d'haver ballat al ball de plaça, d'haver estat obrera de Santa Cristina. Francesc balla a la segona parella, a Marta i en Sergi. I aquesta reverència que fan, que sembla que sigui tan natural, també l'han hagut d'assajar, amb els talons, aquestes sabates especials que porten per avui. També és una cosa que s'ha d'assajar una mica. Tot està estudiat, Sí, tot petit detall.
Josep Maria Escrits, que li dona la medalla a la Carla. Sí, és que la Gemma ha posat I finalment, l'oncle que li dona a la neboda, ja recuperadíssima d'aquest petit ensurt que hem tingut fa uns moments, d'Àlex Domingo, que abraça a l'Anna. perquè a Facebook La desapareix. veiem una mica El emocionada, cap d'X. I ara l'estic, i ja hi posaré. Per fi l'últim, un reportatge, o sigui, un d'allò que em Déu mana, del Ball de Plaça de Lloret, que no hi és, allò. Que abans, aquest any, abans d'allò, sí ho vaig comentar. I ara ja la volta d'acomiadament, que a vegades és una volta, a vegades són 2, 3, 4, també depèn de la primera parella el que escullin, i veurem aquest any. I han acabat, després pujaran a dalt un moment i hi haurà una edició de sardanes que des de fa, no sé si 2 o 3 anys, la tradició és que comencin a ballar aquestes sardanes, és una primera sardana que la ballin les 4 obreres i els seus balladors i inicien l'audició posterior. Doncs mira, una volteta han fet, pugen cap a dalt, Un moment. forts aplaudiments, Això ho vaig haver de treure perquè... Un moment. Ara tinc d'estar pendent d'això perquè... i marxen ja aquest any entre la puntualitat i tot plegat, la cosa ha anat bastant a la idea, passen ni 10 minuts passen de les 8 de la tarda.